Rússia, regió de Moscou, poble de Koprovo. Església de la Resurrecció del Senyor. Una campana penjava a la part superior del campanar. Pugem i donem un cop d'ull. Aquest és un gran campanar. Aquí hi ha l'escala cap a dalt. Les escales s'han ensorrat parcialment. És evident que l'escala es va fer durant la construcció del campanar. Mireu com estan col·locats els maons. Al centre de l'escala es fan maons de forma rodona. Això és un maó, mira el xip. Magnífica escala. Ocupa molt poc espai. Arribem al segon nivell del campanar. Per tocar el timbre cal aixecar-se encara més. Però no hi ha escales. De l'escala de maó no queden restes. La campana penjava alt, sobre aquestes bigues de fusta. Però com arribar-hi? L'escala acaba en aquest nivell. Sí, aquí hi ha rastres de la instal·lació d'una escala de fusta. Aquí es van trencar amb maons del suport del campanar. I aquí van noquejar, per assegurar bigues de fusta. Quina crueltat amb els maons. Fem una ullada més de prop. Veus que els maons estan trencats. Restes de morter a la superfície horitzontal del maó. Això no passa en nínxols planificats. En altres racons del campanar també es van trencar nínxols per a bigues de fusta. Així van fer les escales de pujada després de la construcció del campanar. El que queda és una biga de fusta. S'insereix en un forat trencat a la paret oposada. Aquí hi havia dues bigues. Es van col·locar taules sobre les bigues, però aquests forats i bigues es van fer molt més tard que la construcció del campanar. L'arquitecte podria haver fet l'escala de maó uns metres més amunt, fins a aquest nivell. Però l'escala de maó només es va fer fins al segon nivell del campanar. Perquè abans no calia pujar molt amunt i tocar el timbre. Va ser suficient per pujar només als... Em pregunto què hi havia aquí abans? Abans els eclesiàstics van penjar la campana.